Quina quantitat de mal han de patir els nostres conciutadans perquè la majoria de nosaltres obrim els ulls? Durant quant de temps hem de seguir patint aquest mal abans que la majoria dels nostres decideixin obrir els ulls? Fa 20 anys nosaltres ja dèiem que això de l'espoli fiscal era insostenible. I ens deien, va, no n'hi ha per tant. La gent continua comprant pisos. I pot ser que alguns dels nostres dubtessin, no? Bueno, esclar, és insostenible, però és veritat que l'economia va fent. L'economia anava fent perquè el crèdit creixia a un ritme del 15% anual. Hi havia un efecte placebo que ens enganyava sobre la veritable dimensió de la malaltia que patíem. La malaltia era monstruosa, però ens donaven un calmant, en forma d'increment del crèdit al 15% anual. I això va enganyar a molts dels nostres, i els hi va fer creure que la nostra veritat no devia ser tan veritat. Ara, que aquest calmant, que aquest efecte de distracció ha desaparegut, no només ha desaparegut, sinó que s'ha convertit en una de les principals trampes en les quals estem entrampats, ara el nostre discurs resulta més evident que mai que és cert. Però pot ser que alguns dels nostres encara no els resulti prou cert. Malauradament, d'aquí 6 mesos resultarà més cert encara. La qüestió és en quin moment fem tot el possible per tallar la nostra dependència respecte a l'estat espanyol. I què hem de fer per tallar-la? Necessitem diverses coses. Totes elles els hi hem dit en el govern. Una, necessitem una eina econòmica, fiscal, que és una agència tributària, una hisenda pròpia, algun òrgan recaptatori en el qual puguem posar els nostres impostos. Si un de les claus del problema és que paguem molts més impostos que no pas prestacions rebem, necessitem pagar els nostres impostos a la nostra administració. Aquesta eina la necessitem ja. Que volen anar a intentar un pacte, d'acord, que intentin el pacte, que se'n vagin a Madrid, que negociïn, que els diguin que no, d'acord. Però mentrestant, que es preparin. Preparar l'agència des d'allà no és un obstacle perquè se'n vagin a Madrid a intentar negociar. Doncs que ho facin. Que ho facin ja. 2. Necessitem maximitzar el consens social. Per tant, necessitem que el president de Catalunya i tanta gent com sigui possible al seu costat, els dirigents d'altres partits polítics, centrals sindicals, empresarials, universitaris, del món associatiu, surtin cada dia a explicar les conseqüències de l'espoli fiscal que patim. Cada dia. Cada dia. Si cal, cada dia el Telenotícies. I si cal, que facin un especial entre el Telenotícies i el Temps que sigui notícies sobre l'espoli fiscal. O que diguin com vulguin. El president dels Estats Units, de l'època de la Gran Depressió, l'impulsor del New Deal, sortia cada dissabte, després de dinar, per la Ràdio Nacional dels Estats Units, assegut davant de la llar de foc de la Casa Blanca, amb la seva família al voltant, i parlava per ràdio a la nació. I els explicava quina era la situació i què faria el govern per intentar millorar-ho. I aquell home, invàlid, malalt de pòlio, assegut en una cadira de rodes, incapaç d'aixecar-se amb les seves pròpies forces, enfrontat a la crisi més gran del capitalisme en tota la seva història, va guanyar consecutivament les eleccions presidencials de 1932, de 1936, de 1940 i de 1944. Les 3 primeres, en plena Gran Depressió. No és veritat que les crisis s'enduen per davant a tots els governs. No és veritat. Si tu t'encares de veritat a la crisi, pot ser que la crisi no se t'endugui per endavant. Per tant, què ha de fer el president de Catalunya? I nosaltres estem disposats a fer-ho al seu costat cada dia, si cal, és explicar
l'expoli. Per què? Per maximitzar el consens social, perquè el necessitarem. Que mentrestant volen fer veure que negocien un pacte fiscal, se'n volen... D'acord, que negocien el que vulguin, però mentrestant hem d'explicar l'espoli, perquè necessitem maximitzar el consens social. 3. Necessitem complicitats internacionals. El conseller d'Economia de la Generalitat de Catalunya és una persona d'un enorme prestigi internacional. D'un enorme prestigi internacional. No pot ser que tinguem a una persona d'aquestes característiques tancat en el despatx de la conselleria, allà a Rambla, Catalunya, a Barcelona, tancat fent restes. Ara restem d'aquí, ara restem d'allà, ara d'aquesta que ja havíem restat i tornem a restar més, i ara li restem encara més. No pot ser. Per fer restes ja trobarem algú altre. Però el conseller d'Economia de la Generalitat de Catalunya hauria d'estar tot el dia a Brussel·les i a Frankfurt, i a Frankfurt i a Londres, i a Londres i a Brussel·les, i a Frankfurt i a Nova York, i de Nova York a Frankfurt, i de Frankfurt a Brussel·les. Tot el dia. Perquè necessitarem complicitats internacionals. Les necessitarem. Que mentrestant volen fer veure que negocien un pacte perquè amb ells els fa il·lusió negociar pactes. D'acord, que el negociïn. Però mentrestant que es preparin, perquè ja sabem com acabarà el pacte, que els diran que no, i encara que els diguin que sí, no el compliran. Per tant, que es preparin, i nosaltres estem disposats a acompanyar-los, però que es preparin. Si no és per preparar-se, no els acompanyarem. Perquè nosaltres d'aquí 6 mesos no volem haver de posar-nos al davant de 900.000 aturats i dir, mira, ja sabíem que això no aniria bé, però tot i així ho vam fer. No ho volem fer. Perquè no s'ho mereixen, perquè els nostres empresaris, els nostres treballadors, els nostres estudiants, els nostres autònoms i els nostres aturats i els nostres jubilats no s'ho mereixen. I per tant no ho farem. No baixarem ni un mil·límetre i no ens deixarem intimidar amb l'argument de home, heu de cedir en allò que és bo, en allò que és just, en allò que és necessari, que és imprescindible i que és urgent pels nostres conciutadans, no baixarem ni un mil·límetre. Ni un. Perquè si baixéssim un mil·límetre, els primers que ens ho retraurien són els mateixos que ara ens diuen que cedim. Per tant, no ho farem. Tenim raó. El nostre missatge em sembla que és prou clar. Sabem el que hem de fer. Fem-ho. Preparem-nos per fer-ho. Els acompanyarem si es preparen de veritat. Però si no es preparen, no els acompanyarem. I estem segurs que ens en podem sortir. Sabem que hi ha coses que fem bé, sabem què hem de fer per fer-les millor, sabem on hem de posar els nostres calés, sabem què hem de fer per tenir els nostres calés, fem-ho. Deixem d'esperar. Perquè si seguim esperant, potser hi haurà un dia que ja no podrem ni esperar. Per tant, tots sabem el que hem de fer. Fem-ho. Ajudeu-nos a fer-ho. Nosaltres tenim 10 diputats, farem tot el possible per convèncer el govern i la majoria del Parlament. De majoria del Parlament ja n'hi ha. Ja n'hi ha. Per fer el que s'ha de fer ja hi ha majoria al Parlament. Les conclusions de la Comissió Parlamentària sobre el concert econòmic es van aprovar amb 82 vots al Parlament de Catalunya. La majoria absoluta són 68. 82, 62 de Convergència i Unió, 10 d'Esquerra Republicana i 10 d'Iniciativa. Ja hi ha majoria. Doncs que el govern l'apliqui, que el govern governi, que el govern lideri, que apliqui les conclusions. Prou de donar voltes. Sabeu quan es van aprovar les conclusions de la Comissió Parlamentària sobre el concert econòmic? El mes d'octubre. Hem perdut 9 mesos. Això és més llarg que un embaràs. No pot ser. Sabeu quan es va obrir la Comissió Parlamentària sobre el concert econòmic? Ara fa més d'un any.
I ara hem de seguir donant voltes, malgrat que ja tenim unes conclusions i majoria absolutíssima per tirar-les endavant. Hem de tornar a donar voltes, ens hem de tornar a reunir. Ens hem de tornar a reunir amb aquells que estan en contra d'aquelles conclusions per afegir-los a una majoria que ja és més que suficient. No volem ser còmplices de perdre el temps, no podem perdre el temps. Hem d'anar per feina. Les empreses tanquen, els autònoms pleguen, els treballadors queden sense feina, els estudiants han de pagar cada vegada matrícules més cares. Hem d'anar per feina. I ens hi heu d'ajudar, perquè nosaltres sols, amb les forces que tenim en aquest moment, no podem. Ens heu d'ajudar. I nosaltres us ajudarem tant com podrem, i ajudarem el país tant com podrem, i no ens tremolaran les cames, però ens heu d'ajudar. Moltes gràcies.